La coma. Carta a María. Estimada María, coma. L'altre día. Vaig visitar. La casa d'Albert, coma. Un company meu de classe, punt. Sembla un museu, signe d'exclamació. Allà on mires, veus quadres a l'oli, coma, figures de porcellana, i un muntó de coses més, punt i seguit. Albert diu: que això és perquè els iaios de son pare, coma, és a dir, els seus besavis, coma, eren aristòcrates, punt i seguit. Però jo crec que a sa casa són una miqueta extravagants, punt i seguit. Tu què en penses? Signe d'interrogació. Una abraçada, coma. Ricard.